Benvinguts a aquesta explicació visual. Avui ens endindarem en una història absolutament fascinant que ho té tot: zoologia, història, una mica de disseny i, per increïble que sembli, l'origen d'un fenomen social massiu. Parlarem del viatge biològic i cultural d'un animal que s'ha convertit en tota una icona. Som-hi! A veure, plantegeu-vos això un moment. Com pot ser que un humil animal de granja acabi sent el símbol més reconegut d'una regió sencera? Com passem d'una bèstia de càrrega molt arrelada a llegendes locals com el famós burro de la Pia a una autèntica icona sociopolítica que literalment ha inundat parachoques, samarretes i paisatges? Doncs d'això va la cosa avui. Per entendre-ho tot, seguirem un esquema ben senzill. Primer, coneixerem el veritable burro català. Segon, veurem com va arribar a ser una raça en perill. Tercer, descobrirem l'origen d'aquest símbol. Quart, repassarem la famosa campanya de l'adhesiu. I cinquè, analitzarem com es va convertir en un fenomen social. Molt bé, comencem pel principi. Punt número 1. El veritable burro català. Científicament parlant, ens referim a l'Equus asinus varietat catalana. I atenció, no és un animal qualsevol, parlem d'una raça completament autòctona. Això vol dir que la seva presència al territori és antiquíssima i està estretament emparentada amb altres races molt robustes, com els ases marroquins i els damorano-lionesos. És com si fos una relíquia viva de la nostra geografia. Ara, fixeu-vos en el seu aspecte físic, perquè és clau per al que vindrà després. És un animal enorme, pot arribar a fer 1,65 m d'alçada i pesar uns espectaculars 500 quilos. Té un pelatge negre i molt curtet, excepte en la zona del musell, els ulls i el pit, que són clars. Però el que realment destaca, el tret més inconfusible de tots, és aquest cap ample amb les orelles ben dretes, apuntant amunt. Recordeu bé aquesta silueta, perquè acabarà sent el disseny perfecte per a un logotip de masses. I cal mencionar que dins de la raça tenim dues subvarietats clares, la d'Ursell i la Bigatana. Però espereu, que la cosa es posa interessant. Aquest animal tenia una força i una capacitat de treball tan, però tan extraordinària que es va convertir en un producte d'exportació molt buscat. Sí, a nivell mundial. Durant els segles XIX i XX es va exportar a dojo cap a França i, sorprenentment, fins als Estats Units. De fet, part del llinatge genètic dels ases nord-americans actuals prové directament del nostre burro català. Qui ho havia de dir, oi? I de tota aquesta fama internacional en surt una anècdota lingüística boníssima. Sabeu que l'ètica de treball d'aquest animal va deixar petjada literalment al diccionari francès? Avui dia, a França, per dir que algú penca moltíssim, utilitzen l'expressió un burro de treball, que traduït literalment seria com un butxí de feina. Doncs resulta que això ve d'una traducció errònia i molt còmica que van fer de la nostra expressió local un burro de treball. Ho van sentir, ho van traduir com ho van poder i apa, cap al diccionari. Passem al punt número 2, una raça en perill. I aquí, lamentablement, la història es complica força. Per posar-ho tot en perspectiva, fixeu-vos en aquesta xifra, 50.000. Històricament, en el seu moment de màxim esplendor, es calcula que hi havia 50.000 exemplars d'aquests animals majestuosos. Això ens demostra fins a quin punt eren un pilar absolutament essencial de l'economia rural de l'època. Però si fem un salt en el temps fins a l'any 1998, la realitat és desoladora. Dels 50.000 d'abans, la xifra cau en picat fins a només 100. Només 100 exemplars al Principat i, per acabar-ho d'adobar, la majoria eren exemplars molt vells, cosa que posava la raça just a l'hora del precipici de l'extinció. I quin va ser el motiu d'aquest autèntic col·lapse biològic? Doncs una cosa molt senzilla, el progrés tecnològic. L'arribada imparable de la maquinària agrícola moderna, amb tractors supereficients, va fer que l'atracció animal deixés de tenir sentit pràctic. D'un dia per l'altre, la tecnologia i la modernitat van esborrar gairebé completament aquesta raça del mapa. Sortosament, sempre hi ha algú disposat a no rendir-se. Davant d'aquest escenari tan crític van néixer iniciatives vitals de conservació, com l'Associació per al Foment de la Raça Sinina Catalana, impulsada per l'Esteve Boix. Ells van aconseguir frenar la sàngria i avui dia la població s'ha estabilitzat en uns 400 exemplars. I mireu quina solució més brillant han trobat. Aprofitant que tenen costos de manteniment molt baixos, els han donat una nova utilitat ecològica boníssima. Ara es dediquen a netejar les bardisses i el sotabosc per ajudar a prevenir els incendis forestals. Arribem al punt número 3, l'origen d'un símbol. Aquí és justament on el món de la biologia es converteix gairebé per art de màgia en un moviment cultural. I aquí tenim l'essència d'un xoc de símbols espectacular.
A una banda tenim el famós Toro d'Osborne. Aquest va néixer l'any 1956 com un simple logotip corporatiu per a carreteres, però amb el pas dels anys, alguns sectors de la societat el van començar a veure com una expressió purament del centralisme espanyol. Com a resposta a això, doncs, d'una manera molt orgànica, la gent va adoptar espontàniament la figura del burro català. Era el contrapunt perfecte, una adopció conscient i fins i tot una mica irònica, per rebujar el toro i reivindicar una identitat completament pròpia. Per veure com això pren forma física, passem al punt número 4, la campanya de l'adhesiu. Les millors històries sempre comencen a petita escala, oi? L'any 2004, dos amics de Banyols, el Jaume Sala i l'Àlex Ferreiro, dibuixen aquella silueta tan característica de l'ase i la porten a imprimir. Sabeu què és el més divertit? Que només era una broma entre col·legues. De fet, en van fer només 50 adhesius per repartir. Però van tocar una fibra tan íntima de la societat que la demanda va esclatar de sobte. Allò es va convertir en una bogeria massiva de la nit al dia. Arran d'aquest interès desorbitat, van haver d'articular una campanya sencera, amb un lema ben contundent: «Planta't al burro». Aquesta acció tenia dos objectius ben clars. D'una banda, conscienciar la gent que la raça animal estava en perill d'extinció i de l'altra, protestar contra aquests símbols centralistes imposats. Curiosament, en aquell primer moment, els creadors deien que no tenien intencions obertament polítiques, però la societat i el context del moment van agafar l'imatge i la van dotar d'un significat enorme. I així arribem a l'últim capítol, secció 5, un fenomen social, el llegat d'aquesta història. Si lo mirem tot en una línia de temps, tenim un viatge de dècades. Comencem al 1966 amb aquells cartells del toro plantats a les carreteres. Saltem molts anys fins al 2004, quan Sala i Ferreiro encenen la metxa amb l'adhesiu de l'ase. I, com a resultat d'una popularitat incontrolable, arribem a l'any 2008. I aquí és on la cosa pren un gir inesperat cap als tribunals, en una batalla legal pels drets de propietat intel·lectual. Perquè, clar, a mesura que un símbol es fa tan increïblement popular, apareixen les disputes. L'any 2008, el Tribunal de Barcelona va veure el cas d'un dissenyador de Sant Cugat del Vallès, l'Eloi Alegre. Ell va anar a la justícia afirmant que el famosíssim adhesiu que tothom portava al cotxe era, en realitat, una còpia d'un disseny previ creat per ell. I la justícia, atenció, li va donar la raó. El disseny original era seu. Ara bé, quin impacte va tenir aquesta sentència? Curiosament, gairebé nul. Per què? Doncs perquè resulta que l'any 2004 ja havien firmat un contracte davant de notari, on s'establia un acord. Aquest acord permetia als promotors de la campanya seguir fent servir la silueta a canvi d'una liquidació econòmica. I sabeu de quan estem parlant? De 700 euros. Només 700 euros. Una quantitat increïblement modesta si tenim en compte els diners que va moure i la magnitud absolutament gegant del fenomen social. Superat l'obstacle legal, la silueta de l'ase no va fer més que créixer. Avui, la seva presència és amplíssima, arribant a racons de tot el territori, incloent-hi la Catalunya del Nord. S'ha arrelat tan profundament en el paisatge social que va molt més enllà del simple animal. El que projecta avui aquest símbol és una imatge comunitària tossuda, tenaç, positiva i molt decidida. Podem dir que la seva incorporació a la consciència col·lectiva és total i absoluta. Concloem aquesta anàlisi visual amb una pregunta per emportar-nos a casa. Com pot ser que elements aparentment menors o dissenys que naixen com una broma de casualitat acabin configurant d'una manera tan potent la nostra consciència col·lectiva? Hem vist com un animal majestuós, gairebé a punt de desaparèixer, ha estat rescatat i transformat per la societat civil en una senya d'identitat invencible. És una lecció sobre el poder oculta de l'imaginari col·lectiu i sobre com, de vegades, els grans símbols sorgeixen justament d'allò més humil. Ens veiem a la propera explicació visual.